Vivim en una època de canvis constants, una època d'incerteses, una revolució del paradigma econòmic, mediambiental i social. Un temps ple de reptes. Per això, ara és molt important preguntar-se quin paper tenim cadascú de nosaltres. Necessitem aturar. Un instant de pausa per agafar aire i ampliar la perspectiva. El punt de partida està en nosaltres mateixos, en reconnectar amb tot allò que ens omple de veritat i que ens fa sentir vius. Estimem, riguem, gaudim, escoltem, expressem-nos. Això farà que desaparegui la crispació, la por i la intolerància i donem pas a la serenor, la confiança i la comprensió. D'aquesta manera, podrem construir una comunitat on tothom se senti valorat i respectat. Donem sentit a la nostra existència. Actuem per fer del món un lloc millor. Gràcies per fer tot això amb nosaltres.